RAC1. Notícies. Xavi Pardo. Bon dia, són les 12. Els bombers treballen des de fa gairebé una hora per apagar un incendi a Tiana, al Maresme, i han desplegat 15 dotacions terrestres i 6 d'aèries. El fum és ben visible des de bona part de l'àrea metropolitana. El foc ha començat a la zona de l'Abocador, prop de l'àrea poliesportiva. L'Ajuntament ja ha tallat els accessos a les instal·lacions, inclosa també la piscina municipal. Un altre foc, el que afecta la franja de Ponent, és el de Tamarit de Llitera, que ja ha afectat 2.500 hectàrees, segons l'últim balanç dels bombers aragonesos. El perímetre que podria arribar a cremar arriba a 4.000 hectàrees, la majoria de conreus. Els veïns de Sanuí i Alins, desallotjats, poden tornar ja avui a casa, però només un moment per recollir objectes bàsics. Van haver de marxar-ne de pressa i corrents. I Sitges ha viscut aquest matí una persecució de pel·lícula. Els Mossos han detingut finalment l'home que ha ferit la seva mare amb una arma blanca i que després s'ha llançat al mar. De fet, ni una descàrrega de pistola elèctrica ha evitat que l'home entrés a l'aigua a la platja de Sant Sebastià. Tant la policia com els bombers han hagut d'activar efectius marítims per rescatar-lo. Així que l'han arrestat, l'han portat a un hospital perquè l'atenguin per un trastorn mental. També hi han portat la mare ferida. A Veneçuela ja són 235 les persones que han mort a conseqüència del doble terratrèmol que hi va haver ja fa 36 hores. La xifra de ferits s'enfila fins les 4.300 i se sospita que encara hi ha milers de desapareguts sota la runa. Les tasques de recerca han continuat durant tota la matinada veneçolana i s'espera que es tornin a intensificar un cop surti el sol d'aquí uns minuts. Els equips de rescat admeten que cada hora que passa és més difícil trobar persones en vida, però asseguren que no perden l'esperança. N'ha parlat al Món RAC1 el Fernando Jiménez, un dels voluntaris que treballa en els edificis esfondrats a Caracas. Hay casos donde hay personas que se han logrado rescatar con vida más de 1 o 2 días posterior. No se pierde la esperanza. Por eso que continuamos la búsqueda, todos los equipos están totalmente allá, nos estamos tornando con iluminación, mucho más gente, maquinarias nuevas. De moment s'han confirmat que 2 de les víctimes són de nacionalitat espanyola. També hi ha 90 ciutadans de l'Estat desapareguts. La Generalitat ha anunciat que enviarà 15 bombers especialitzats en estructures esfondrades per ajudar en les tasques de rescat. També els ha ofert els 10 forenses especialitzats a identificar cadàvers. I en clau política, el PP compara Pedro Sánchez amb un dictador. Els populars l'animen a escoltar el Congrés, que hi va exigir al president espanyol que se sotmeti a una qüestió de confiança. Elias Bendodo li recrimina que s'ho passi pel clatell i li recorda que governar d'esquena al Congrés és més propi de règims totalitaris. Hay que cumplir el mandato del Congreso. Un gobierno no puede gobernar en contra del Parlamento. Los que gobiernan en contra del Parlamento son los dictadores. Los demócratas no. Claro, Sánchez ya está solo. Todos los que le dieron el apoyo para ser presidente le han abandonado. Es una tradición al Estado someterlo a esta agonía. Per cert, que el jutge del cas Zapatero oferta a Hisenda personar-se en la causa per les joies que li van trobar al despatx, valorades en més d'1 milió d'euros. José Luis Calama sospita que l'expresident espanyol va cometre frau fiscal, amb la qual cosa l'agència tributària seria part perjudicada i tindria dret a emprendre accions penals. I ara els esports amb l'Albert Pedrol. Marc Márquez ha marcat el 10è millor temps al primer entrenament lliure del Gran Premi dels Països Baixos de MotoGP. El pilot català ha anat per terra a 20 minuts pel final de la sessió, però afortunadament no s'ha fet res i ha pogut continuar amb normalitat. El més ràpid ha estat el líder del Mundial, Marco Bezzecchi, que ha reaparegut després de la sanció per clavar 2 clatellots a un comissari de pista la setmana passada a la República Txeca. En futbol, la selecció d'Austràlia és l'última classificada pels setzents a final del Mundial. Aquest matí ha empatat a 0 contra el Paraguai, que també té moltes opcions d'accedir a la següent ronda. També s'han classificat els Països Baixos de Frenkie de Jong, el Japó, Suècia i l'Equador. En canvi, Turquia, amb el jugador del Real Madrid, Arda Güler, se'n torna cap a casa a les primeres de canvi, tot i que avui ha guanyat 3-2 als Estats Units. Aquesta propera matinada, a les 2 i en directe a RAC1, Espanya, Uruguai. L'equip espanyol depèn de si mateix per passar com a primera de grup. I en tennis, fa uns minuts s'ha fet el sorteig de Wimbledon. Rafa Hodder ha caigut al costat del número 1 del món, Jannik Sinner, amb qui podria trobar-se a vuitens de final. Novak Djokovic també està al mateix costat del quadre, amb un possible enfrontament contra Sinner a les semifinals. En el quadre femení, Paula Badosa debutarà contra la número 24 del món, Emma Navarro.
Un moment tan únic com l'eclipsi solar mereix viure'l en un entorn tan únic com el Delta de l'Ebre. I per gaudir-lo amb seguretat, aconsegueix les ulleres homologades de Nomen gratis amb la compra del seu arròs bomba. Un arròs cultivat al Delta, un dels millors punts del territori per observar l'eclipsi solar. Viu-lo amb el millor tàndem, el Delta de l'Ebre i Nomen, el sabor del nostre origen. I el temps, som a les portes d'un cap de setmana marcat pel sol i per la calor. Les temperatures màximes es mouran entre els 32 i els 37 graus i les més altes s'esperen cap a ponent. Durant els matins predominarà el sol i a les tardes creixeran nuvolades al Pirineu que diumenge deixaran algun xàfec. És tot, ens actualitzem d'aquí una hora mal comptada, serà ja al punt de la 1 i també en qualsevol moment al portal de notícies rac1.cat. L'aplicació de RAC1 ara fàcil. Intuitiva i renovada. Amb totes les notícies de RAC1.cat. Escolta'ns al cotxe Amb l'aplicació connectada a Android Auto, i a Apple CarPlay. Juga i posa't a prova amb els jocs de RAC1.cat. tot l'univers de RAC1 és a l'aplicació. Ciutadans de Catalunya. RAC1 presenta un programa basat en fets reals. Amb els Oscars. Aquí comença la competència. Bon dia a tothom des del vell mig de la Diagonal de Barcelona. I benvinguts a La Competència, un programa d'humor basat en fets reals. Són les 12 i pocs minuts. Òscar Andreu, bon dia. Bon dia, Òscar Dalmau. Avui amb Manel Vidal, Noelia Caranets i Oriol de Balanzó. I el control tècnic, l'Àlex Arbiol. Si us acabeu de llevar, heu de saber que... Avui és últim divendres de mes, i això vol dir que sentirem el bo i millor de les últimes setmanes. Hòstia, teniu un os a l'esquena, eh? Sí. Sou més ganduls que la jaqueta d'un guàrdia. Calli. Sentirem avui, per exemple, en Conrad Consum parlant del fitxatge d'Anthony Gordon pel Barça. Sí, home. Mare de Déu, quina toia. Lady Di. Heu fitxat un nano que sembla la Lady Di, sí senyor, i per 80 milions d'euros, hòstia. Bueno, escolti, mira que sou losers. Una cosa, li recordo que vostè és de l'Espanyol. Imbècil. Qui no és? És hora de comptar diners. Com Juli Juli també ens parlarà avui de vermuts i discoteques, Juli? Que per mi és el mateix, el vermut i la discoteca, Sí. De vegades comences fent el vermut a quarts de 12 i acabes tancant un after en un polígon industrial de Montornès del Vallès, on la gent ja comença a carregar i descarregar camions també a quarts de 12. Ja has donat la volta al rellotge, I és un altre dia, Va, que avui també sentirem el Duque de Fire i el seu amic madrileny Temi de Foix parlant de les joies de Zapatero, un Bon dels temes dia, del mes. un dels temes del mes. Bon dia, bonjour i bon preu. I bon preu, tothom. bon preu per Sí, vostès. la joia de Zapatero sembla un llibre de Tintín, Hi ha les joies de Castafiore, I la joia de Zapatero, Jo no en tinc ni idea, només llegeixo la Vanity Fair i miro vídeos de Berta Roca i Molt ja bé. està. Bé, Però, escolta, bueno, i també sentirem la Zoraida, l'Angelines, amb Mohamed Jordi. Tot això i molt més avui a La Competència. Un programa que no passarà a la història. Però farà companyia. Ai, sí. Companyia de la cal bona. moure's de RAC1 per escoltar la competència. Heu de saber que ja ha arrencat, ja ha començat, ja han inaugurat el Mundial de Futbol Masculí. Ui, ja ho vaig veure. Sí, Vaig veure les imatges, sí. Va veure alguns dels dos primers partits, el Mèxic 2, Sud-àfrica 0? No. Això va veure? No, de partits no. Jo vaig veure el partit de la Shakira. No, el partit de la Shakira. La Shakira, nenes, És veritat, No, és veritat que la Shakira, la cantant colombiana... Sempre treu el cap, eh? Sí, sempre treu el Cada cap. mes et recorda alguna cosa. Sí, Shakira va actuar en una inauguració que la majoria ha qualificat de descafeinada. Fixa't tu, quina creu, que arrossega aquesta noia. Per què? Perquè és de Colòmbia. Sí. El país del cafè. Ja. Que et diguin descafeinada. No, però no li han dit a ella. Sí. Perquè el cafè ve de Colòmbia. Sí, però no només hi ha Si cafè. fos d'Equador també li podries dir, no? Exacte. Perquè a Equador també tenen cafè, però... A l'Equador, o a Jamaica també hi ha cafè. Però qui ets ara, tu? Juan Valdés, ara? No, un entès en cafè? No, sí, sóc un entès en cafè. No, entès no, però també hi ha cafè al Brasil. De fet, és el primer productor de cafè mundial, diria. Sí, ens explicaràs ara la torrefacció, com es fa? No. Al Vietnam, a Indonèsia, a Etiòpia hi ha cafè. Sí, molt interessant, molt bé. Bueno, escolta'm, anem a lo que interessa. Heu sentit la cançó de la Shakira? Quina cançó? Ojo, la Shakira que ha fet la cançó del Mundial. Un altre cop. Després del Waka Waka. Ara es diu Dai Dai. Que li hagués pogut dir Bum Bum. Sí, o Pam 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 Pam. És en italià. És igual. Que no hi són. La qüestió és que parla de molts futbolistes, Sí, la Shakira, en aquesta cançó... he aprofitat per començar a repassar tot de futbolistes del Mundial. Menciona grans estrelles del futbol masculí que han participat en els Mundials al llarg de la història, no només les d'enguany.
diguem. Sí? Dius totes les estrelles dels mundials? Sí, bueno, un bon grapat. Podem escoltar el moment de la cançó que menciona tots els millors futbolistes de tots els temps dels mundials? Per favor. Maradona, Maldini, Romario, Cristiano, Ronaldo, el pibe, Iniesta, Beckham y Kaká, Messi, Mbappé, Salah, Brasil, Uruguai, Argentina, Colòmbia. No ha dit Piqué, No. Us heu fixat o no? Sí. I mira que ho tenia bé, perquè hi ha un moment que diu el pibe, Iniesta, Beckham i Kaká, el Messi, Mbappé i Gerard, saps? I no, aquí podia haver rimat. I diu Salah. Bueno, mare de Déu, per què deu ser? Home, jo crec que és un oblit, diu Piqué i vostè es passa una setmana cridant. Home! Us imagineu, nenes? Clar, em planteja, un cop he sentit la cançó, que no l'havia sentit abans, Cristiano Ronaldo fa coma? És Cristiano coma i Ronaldo? O és Cristiano Ronaldo... O ja mata les dues coses, perquè Ronaldo, evidentment, tant Ronaldo com Ronaldinho són dos jugadors Ronaldo que mereixen... Nazario és molt més llegenda dels mundials que Cristiano Ronaldo. Exacte. I tot si tu dius Cristiano Ronaldo, no Cristiano Ronaldo. Clar. No, són dos jugadors, Són dos jugadors. Cristiano Ronaldo. El Ronaldo era el grassonet o l'altre? Bueno, és que els dos ja... Bueno, el nom ja donava pistes. El Ronaldo és el grassonet i el Ronaldito és més petit. És que Ronaldito és un altre. És un altre. Bueno, sí, ara parlarem del Mundial, del preu de les entrades, que ha generat moltes crítiques. El preu de les entrades. La primera crítica que ha de generar aquest Mundial és que no ens deixen participar com a país en aquest Mundial. I som una potència. Catalunya al Mundial. Catalunya a Eurovisió. Catalunya a... Volem un papa català. Això és una... Perdoneu, Ja. Un altre, ja n'hem tingut uns quants. Teníem un papa, que era un grup, però... No. Això no feu... Tota la catximba... Sempre anaven drogats, aquests. No feu broma. Espero que sí. Es punxaven porros pel nas, És allò que fa la... No feu broma amb això, Dic de tenir una selecció com cal, amb cara i ulls. És que fins i tot els britànics tenen Escòcia, tenen Gales, tenen... Irlanda del Nord. Sí, però això no, aquí no. La que m'agrada a mi és Irlanda del Sud, que és la bona. És que després de 900 anys els ha costat una miqueta, però al final tenen la seva selecció i les seves merdes. Que és el que jo vull, m'entens? Jo vull que el nostre equip participi al Mundial. Ja, però no, de moment no és possible. Per què no és possible? És una història una mica llarga. No és llarga, es diu ocupació, ja l'he explicat. No és llarga, apunteu-vos-ho. Us imagineu una selecció d'aquest Mundial entrenada per Guardiola, a la porteria Joan Garcia o David Raya, pots triar, amb Covarsí, amb Marc Pubill, amb Cucurella, Eric Garcia, Olmo, Casador, Bernal, Lamine Yamal, Gerard Moreno i Víctor Muñoz. Ara ja sabeu per què no volen que tinguem selecció. Bueno, escolta, no cal cridar, Calli vostè, senyora. Per favor, que tinc el cap perquè tenim selecció per guanyar el Mundial. I ara ja sabeu per què no volen que siguin lliures. Perquè podem guanyar el Mundial i Eurovisió. I tenim un papa. Bueno, escolta'm, els homes ja heu acabat de jugar als cromos? Un moment, Angelines. Els cromos del Panini? Sí, i vostè ja ha acabat amb la seva obsessió per Shakira? No, és que, escolta'm, la Shakira va fer una actuació... No sé si la veu veure, heu vist imatges de la Shakira? No! Expliqui-la. Nenes, home, l'heu de recuperar, Expliqui vostè. Aneu a l'internet i poseu allà, quan ja us surt com un requadro, i heu de posar Shakira, actuació. Pot fer un català, Mundial. Si ho fa en català, respon, Home, ha après a parlar en català. Què dius ara? Sí, el Google? El Google i tots, i fins i tot hi ha intel·ligències artificials que tu els hi parles en català i contesten en català, i cada cop més. Doncs tu li poses allà al Google, dius actuació, Shakira Mundial. I veureu les imatges que, bueno, en fi, va fer una actuació tan ràpida i amb tan poques ganes se la veu. Si no es va treure ni les ulleres de sol. Tu te creus que actua amb les ulleres de sol? Bueno, és com de... Amb les amigues, bueno, és que, clar, ja vam comentar. No li ha agradat, Bueno, em vam fixar. Dius, heu fixat que amb ulleres de sol? La Pilarín va ser la primera que ho va veure. Home, és el primer que veus, sí. I me la quedo mirant. Sí, és el típic que baixes del cotxe, no te les treus. Mare de Déu, senyor. Ara resulta que després de deixar-ho amb el Piqué, ara la Shakira va amb ulleres. Va amb ulleres. Va amb ulleres, No, no és el mateix, no? No. Després de deixar-ho amb l'home, doncs, bueno, es deu haver alliberat. És fumut, sí. Ella ja avisava la cançó aquella del Soltera. Soltera, quina és aquesta? Fa un parell de 3 d'anys. No tengo el derecho de portarme mal. De portarme mal és... Pa pasarlo bien. Sí. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Sí.
Se passa rico soltera. Se passa rico soltera. Fixa't, Era com un missatge enviat, no? Com una ampolla enviada a l'oceà de la solteria. Sí, sí. Ara jo faré el perreo. Ara faré el perreo. I el perrear del Gerard, pues bueno, jo crec que va amb ulleres de sol perquè es deu haver fet algun retoc als ulls. Bueno, que faci el que vulgui, que ja és gran. Això passa. Es deu haver fet retallat les parpelles o alguna cosa. Però com s'ha de retallar? Sí, home, la vol fer operar l'hòstia aquesta. Per què dius? Et retalles les parpelles? Que sembla que estiguis despert sempre? Bueno, és que si no sembla que estiguis dormit sempre. No, home, no. La parpella cau l'ull, i llavors això s'ho retalla. És com els xarpeis, que si no li fas un manteniment, si no el podes, el xarpei... Perdona, el xarpei no se li treu cap, no se li fa cap. Se li ha de treure com fimós. Que li has de retallar la pell a un xarpei? El xarpei és així, és la raça. Que raça? Penja la pell. Ja està sent racista de gos, No, home, però és que si li treus la pell que penja un xarpei et pots fer, no sé, una manta. Però ja és un altre gos? No, treure-li li has de fer una cua darrere al cul. Què dius, home? Has de recollir-li la pell com si li estiressis. Pues sembla que tingui 3 anys sempre. Pues escolta, si veieu l'actuació de la Shakira al Mundial, se la veu allà cantant sense ganes, però sense ganes, Sí. Com si tingués el cotxe aparcat en segona fila i no hagués apagat ni el motor. De dir, escolta, aparco aquí, vaig a cantar i ara torno. Serà un minutet. Va ser curtet. Va deixar una nota, no? I tal qual, un minut. Tal qual, va sortir del cotxe, va cantar i va marxar. Una mica més i surt amb el vol suposat, Perquè avui dia ja no pots fiar de ningú, Quan sortiu a un escenari, sempre amb el bolso, nenes? Bueno, menys quan balla sardanes, que es ballen amb les mans agafades, perquè així ningú pot entrar al centre on es guarden les bosses, o sigui, es fan comunitat. Bueno, però això és la... És com Securitas, que ara se diu Verisur, però de la cultura... Es diu sardana. Però de la cultura catalana, o sigui, és increïble. Bueno, i es veu que per aquestes actuacions ja diuen, no sé si ho heu sentit, això, que hi ha rumors, que la Shakira de debò no hi va a aquestes actuacions. Com que no hi va? Diuen que hi envia una doble. Però com ha d'enviar una doble? Fixa-t'hi, els planos de la televisió sempre se la veu de lluny. Hi ha algun que li fan així de prop, com que porta ulleres de sol, i va la cosa tan ràpida, i es va bellugant, pues, el que jo et digui. I aleshores no és Shakira. Jo diria que és la doble. La doble. I si no Shakira, qui és? Pues la doble, com es deu dir la doble de Shakira? Chocura? Chocura. Però si no Shakira, Chocura, no ho sé. Però en tot cas, això bueno, que dius fake news, Hi ha una altra cosa, perquè aquí al Mundial hi ha una lluita molt bèstia per veure qui ha anat a més Mundials. Sí, entre Messi i Cristiano Ronaldo. No, entre la Shakira i el Gerard Piqué. Claro. Qui ha anat a més Mundials? Exacte, la Shakira. Què diu? Nenes, la Shakira ha anat convocada a més Mundials que el Gerard Piqué. Ah, sí? La Shakira ha actuat a 4 Mundials i el Piqué només en 3. Bueno, mira per un, Les mujeres ya no lloran, las mujeres facturan, ¿sabes? Sí, bueno, clar. Cling, cling. Cling, clar. Luego si pagan Hacienda ya es otra cosa. No és veritat, això ho hem sabut que pagava Hisenda i ha sigut Hisenda. Una vegada, li han donat la raó una, però altres va tocar pagar. Va pagar. Sí. Escolta, jo a la Shakira li faria un monument i li donaria el trofeu que més il·lusió li pot fer una dona cookie. Què és? La targeta d'honor del Bonpreu Esclat. Nenes, quina il·lusió, targeta d'honor. El que sí que és cert és que avui ha d'arribar a Catalunya el que serà el primer fitxatge del Barça per la propera temporada, que és el davanter anglès del Newcastle, Anthony Gordon. Home, gran fitxatge, enhorabona als culers, Sí. Quin gran fitxatge. Era el davanter de fama mundial que tothom reclamava al Barça, Anthony Johnson. No, és Anthony Gordon. Gordon, un davanter anglès amb nom de Ginebra. Bueno, la Ginebra és Gordons, però sí. A veure si ara fitxeu un defensa alemany que es digui Schweppes i munteu el Gin Tonic Futbol Club. Bueno, vostè és de l'Espanyol. Futbol Club, que bueno és. Aquest sí que me'n faria soci. I tant. A veure, per qui no ho sàpiga, perquè tampoc és que sigui un jugador molt que crec que és tothom. No, per qui no sàpiga res d'aquest home. Fa unes quantes setmanes que se'n parla, a més és un davanter que s'ha enfrontat amb el Barça aquesta temporada. Com es diu? Anthony Gordon. Johnson. No, Johnson no, és un altre, Anthony Johnson. En tot cas, és un davanter que fa força gols, però destaca sobretot perquè pressiona molt i corre molt. De fet, és el davanter, el jugador més ràpid de la Lliga Anglesa. És el que corre més d'Anglaterra, I per què l'ha fitxat al Barça i no el club d'atletisme de Parets del Vallès? Sí, bueno, és que clar, un jugador que corre molt. Quines credencials són aquestes? Home, córrer molt és important i tenir potència. Aquest és un jugador que corre molt, que té potència i que té bon toc. Va, jo no tinc cap respecte pel Barça. Ja el club de la Tera d'enfrente, però ho respectava més quan els vostres davanters eren Romario. Sí, bueno. O Charlie Reixac. Sí. Charlie Reixac, que va dir allò de córrer.
Per què córrer? Si córrer és de covards. Sí, ho ha aplicat fins a les últimes conseqüències i no li ha anat malament. I canviant córrer per treballar, també. Fixa't tu, no serveix per res córrer. Fixa't un que corre molt, doncs bueno, alguna cosa haurà fet. Bueno, molt bé. Doncs moltes gràcies, Conrad. Una altra notícia relacionada amb les Terres de l'Ebre i amb el turisme, perquè l'Ebre s'ha consolidat com un destí turístic pels alemanys. Home, normal, si tu ets un alemany amb un passat una mica polèmic i no vols que et trobin... No. Que ha passat tota la vida, vull dir... Hi ha alemanys repartits per Magí. Ojo, no viuen en un pis compartit, eh? A veure, un moment. Gent gran, alemanys ja d'una certa edat que, bueno, tenen un passat. Però si un passat gloriós. No, a veure, un moment, no barregem coses, no és això. Si tu has tingut un passat una mica tèrbol i no vols que et trobin, on millor que anar a l'Ebre, que allà no hi ha res, per tant ningú busca res. No és veritat. Millor no fer publicitat per si s'omple de gent, però en tot cas és que cada cop, això ho expliquem perquè està relacionat, cada cop hi ha més pescadors alemanys que venen a pescar silurs als pantans de Riba-roja i de Mequinensa. Hòstia, i això ha fet un efecte crida d'alemanys que venen a pescar peixos grocs. El siluro, sí, jo no havia pescat d'aquests. És l'espècie invasora aquesta tan lletja que fa entre respecte i fàstic, no? Sí, són peixos molt grossos que fan molta il·lusió, però això crec que després no es pot menjar, vull dir que és una cosa com Perdona, jo, quan dic espècie invasora lletja que fa entre respecte i fàstic, parlo dels alemans, no dels silurs. Home, és que aquí, vull dir, no. Poca broma, que la gent ha rigut, però això és un joc boníssim, eh? Quin joc? Un joc que es basa en l'equívoc, no? Que jo dono... És que se m'està acudint un moment, que se m'estan connectant... Em fas por, Jean-Paul. Estàs fent sinapsis, no? Estàs connectant neurones. No, lo primer, eh? Sinapsis? Sí, no, lo segon. Vale, neurones. Entre ells s'entenen. No et pensis. Jo dono una pista i vosaltres heu d'endevinar si estic parlant de silurs o d'alemanys. Vale? Ara hem d'aturar-ho tot per jugar aquest joc absurd? Sí, silurs o alemanys. Voleu jugar a silurs o alemanys? Comencem. Benvinguts a silurs o alemanys. Molt bé. A veure. Tenen una esperança de vida de 80 anys i poden pesar fins a 140 quilos. Silurs o alemanys? No se sap. Ja. No se sap. Com fa que et prepares aquest concurs? Segona pista. Segona pista, Al llarg del segle XX van viure una forta expansió per tota Europa. Silurs o alemanys? Ja, sí. No us arrisqueu a contestar encara no. Espereu a una última pista. Mare de Déu, senyor, que acabi ràpid, això. Última pista, va. Tant els mascles com les femelles porten pentinats de lesbiana. Des del respecte, no? I sense paternalisme. Des del respecte cap als perruquers. Sí, bueno. Com si hagués un pentinat de lesbiana estàndard, vull dir, què dius? Sí, ja ho sé. No, que no. Pots desenvolupar la pista? Bueno, porten talls de cabells que no sabries distingir l'Angela Merkel de Ludwig van Beethoven, no? El que sigui. I els encanta cuinar amb mantega. Jo crec... De qui he parlat tota l'estona? De silurs o alemanys? Jo crec que això de la mantega... Silurs o alemanys, tu tries de barany. És que ja... Silurs o alemanys. Les dues primeres jo he dubtat. Sí. Ara, aquesta tercera... Clarament silurs. Silurs, Manel Vidal que ha viscut 2 o 3 anys a l'Ebre. al delta de l'Ebre d'Europa, que és Alemanya, sí. Alemanya. 4 anys, fins i tot. 4 anys a Alemanya. Sí, però quan t'ho passes bé el temps passa molt ràpid. Alemanya també, bueno, pues alemanys, és correcte. Però si ha dit silurs. No dius alemanys, és correcte. Sí, bueno, però volia dir alemanys. Alemanya. Sí. Vale? Molt bé, moltes gràcies, Jean-Paul. Voleu continuar jugant a silurs alemany? No, ja està, hem de tancar-ho aquí perquè són i 22. Una última pista, si estan 5 minuts seguits exposats al sol, se poden morir. Bueno, prou. Nosaltres som la competència. Un gran programa. De dilluns a divendres. Amb els Oscars. Dormir amb llençols nets és la millor sensació del món. I el primer bany de l'estiu, això sí que és insuperable. En tinc una de millor, que et toqui un sorteig. Gaudeix de la sensació de guanyar un premi. Fes la teva revisió de manteniment anual amb lubricants Total Energies a Opel Service i podràs participar en el sorteig de regals increïbles. Condicions a opel.es. Aquest estiu, protegeix-te amb l'ABC de la calor. Aire. A l'aire lliure, arrecera't a l'ombra. La roba que sigui ampla i d'accessoris porta ventall i barret. Beure. Beu aigua encara que no tinguis set. Porta sempre una ampolla a sobre.
Casa. A casa, controla la temperatura creant corrents d'aire o climatitzant-la. Si fa calor, aire, beure i casa. Troba més consells a canalsalut.gencat.cat. Generalitat de Catalunya, el govern de tothom. Es la española, una aceituna como ninguna, como ninguna. Si no hi ha la espanyola, no hi ha aperitiu. La vostra alarma Verisur s'ha connectat. Això és el que sents a casa quan et protegeix el líder mundial en alarmes. Perquè quan confies en Verisur, confies en una companyia global, amb 30.000 professionals a 18 països i més de 35 anys d'experiència, que desenvolupa tecnologia pròpia i exclusiva per anticipar-se al perill. Per protegir la teva llar, confia en Verisur, els primers a protegir. Truca al 900 903 744. Verisur. Jo em compro el cotxe Flexicar. I tu? Perquè m'ofereixen fins a 3 anys de garantia. Jo em compro el cotxe Flexicar. I tu? Perquè puc finançar-lo al 100% i al millor preu. Jo em compro el cotxe Flexicar. I tu? Perquè puc deixar el meu cotxe antic com a part del pagament. Jo em compro el cotxe Flexicar. I tu? Jo me compro el cotxe en Flexicar. I tu? Vols registrar la jornada laboral? TimeNet és la solució. A l'empresa i en el teletreball. TimeNet, l'aplicació més fàcil i econòmica. Visita controlhorari.cat. I si no hagués contractat la meva assegurança fixant-me només a estalviar una mica? M'hauria estalviat les 3 hores que fa que espero una grua al mig de l'autopista? Hi ha dubtes que quan sorgeixen ja és massa tard. Calcula ara la teva assegurança amb Mafre i contracta-la ara mateix. Si vols estalviar temps, vols Mafre. Anem on vas. Així que el veus, ho saps, el cor s'accelera i notes aquelles papallones a l'estómac. Ha sigut veure l'Honda HRV completament equipat i quedar atrapat al moment, com un amor, a primer preu. Honda HRV Full Hybrid, ara des de 30.300 euros i amb fins a 8 anys de garantia. Consulta les condicions a la xarxa de concessionaris Honda de Catalunya. Aquesta setmana estalvia el doble amb Lidl Plus. 1 quilo de cireres sense Lidl Plus t'estalvies un 15% i amb Lidl Plus un 30%, el doble. I pernil serrà reserva sense Lidl Plus t'estalvies un 10% i amb Lidl Plus un 20%, el doble. Lidl, val la pena. Des de 1879, als peus del Montsec, mel alemany. Mel d'origen dels millors apicultors amb compromís social i rural. Mel alemany per endolcir el cos, la ment i l'ànima. Al teu comerç habitual o a alemany.com. Tenim un cap de setmana increïble per davant, Di! Amb el solet, els amics... I no t'oblidis que aquest cap de setmana la síndria ratllada d'Aldi està només 0,59 al quilo, un 37% menys. Crec que aquest serà el millor cap de setmana de la meva vida. Aldi. Que poc que costa comprar bé. Si vols fer la compra bé, has d'anar al carrer. A cada partit, juguem tots amb el 3x2 en l'esnac de patata Pringles de 185 grams. Si en compres 3, un et surt gratis. I no hi ha cap preu millor que gratis. Fins al 13 de juliol. RAC 1. De vegades el triomf l'aconsegueixes passant per damunt de moltes coses, amb molt perfeccionisme, i això et porta a ser no la persona que tu t'agradaria ser, entens? Els dissabtes i els diumenges... Carradretes. És un joc, això, que et permet simular, batalles multitudinàries, medievals. La majoria de gent que tenim, el que volen és jugar en grup i jugar en català. De 7 del matí a 2 del migdia... Jo crec que Jesús va tenir molta sort de ressuscitar fa 2.000 anys. Ressuscita avui en dia i què és el primer que diu la gent quan rep el vídeo de Jesús? Groc, esto es real? Via lliure, amb Xavi Bundó. S'ha torçat el peu. Venint aquí. És que l'edat no perdona. L'edat castiga. Per què no aneu una mica a la merda els 4? Hi ha coses que passen només al cap de setmana. RAC 1. Tots som 1 milió. Hola, bon dia. What can I do for you, Chocho? No seas pelotudo. La competència. Efectivament. Amb els Oscars. RAC. Va, que parlarem una miqueta més de Zapatero i el que li han trobat a la Caixa Forta. Recordem que l'Audiència Nacional investiga l'expresident espanyol pel cas Plus Ultra. Plus Ultra, eh? Té nom de pastilles per aprimar-se, no? Sí. Plus Ultra. Sí. Plus Ultra és una aerolínia, d'acord? El cas investiga els 53 milions que el govern va invertir per reflotar la companyia durant la pandèmia. Sí, la investigació considera que Zapatero era el presumpte líder d'una trama de tràfic d'influències i que l'empresa de la
les filles de Zapatero n'encobria pagaments. Mare meva, segur que els nostres polítics estan pressionant perquè publiquin les informacions realment rellevants, oi? És això? Està passant això? No, de moment no, Aquest és el titular que obre les portades. Mohamed Zapatero guardava joies, arracades i rellotges en una caixa forta oculta al seu despatx. Perdona un moment. ¿Tens una posible trama de tràfic d'influències que embruta el partido de l'Espanya que nos dimos entre todos i el que surt a la llum és que guardava joies en una caixa forta? O sigui, tens un elefant a l'habitació i en lloc d'estranyar-te li llences cacauets, mira que decidió a trompa. No, esto es cola, esto no es trompa, esto es tenis. No, es que ni me gusta el elefante, creo que da un toque bonito a la habitación. Un moment. Es que Catalunya, es que es diu l'ocupació, l'elefante. ¿Qué pasa? Moment, Mohamed. No, es que és bonito i li fas un tall per dalt i fa moneda. És Guardiola. És Guardiola, sí. Què serà el següent? Anunciaran que també han trobat una forquilla a la cuina de Zapatero. Què passa aquí? A veure, jo vull insistir en una qüestió que ja hem comentat, i és que heu dit que el Zetaparo guardava joies a la caixa forta aquesta oculta, que és un oxímoron, no? Sí. Perquè, vamos, caixa forta oculta... Doncs bueno, és com dir sorpresa inesperada. Una sorpresa inesperada. Bueno, clar, sí, una sorpresa ja és una sorpresa, ja és inesperada. És una contradicció, és com dir Gibraltar espanyol. O justícia espanyola, no? O una cosa o l'altra, o justícia o espanyola, m'entens? No heu dit res de la secretària del Zapatero, que m'agrada molt el nom. Sí, es diu Gertrudis Alcaraz. Gertrudis Alcaraz. La secretària de l'expresident diu que les joies eren una herència de Sonsoles Espinosa, la dona de l'expresident espanyol, i eren regals i obsequis de viatges oficials. Claro. Això deu ser il·legal, no? Fixa't tu. A veure, un moment. Fixa't tu, Què? Una herència de la dona. No, això no, però viatges, de rebre joies per viatges, però on anava? A les mines del rei Salomón? De viatge de feina? A veure. Què li passa? Us recordo que les filles de Zapatero eren d'una tribu ufana d'aquestes. Què ufana? Urbana. Sí, això es veu que han fet pagaments a través d'una empresa que tenia nom de les filles. Les filles no tenien ni ofici ni benefici, en aquesta empresa no havien facturat res i era una cosa de dir... Era una empresa com de publicitat o que es deia what the fuck? Ja m'ho has dit tot. Una empresa com de publicitat. Sí, bueno, no sé exactament, perquè li dic la veritat que no ho he llegit una mica en diagonal i bueno, al final hi ha un senyor que té unes coses. Jo, aquestes dones que es vesteixen de negre i sempre estan tristes i porten les mitges amb forats i forats a les orelles. Què té a veure això? Vull dir... Això ho diu perquè s'havia dit en un moment donat de fa molts anys, de fa 15 anys, que les filles d'en Zapatero eren gòtiques, no? Bueno, són, o continuen sent. Sí? Sí, per la Conchitín té una neboda que les coneix. Havien coincidit a bars de festa d'aquests de nit. Bars de festa de nit, Sí. De gòtica. Un altre oxímoron. Sí, de gòtiques. Ja sabeu com vesteixen. Les gòtiques van fosques, van amb moltes joies, porten arracades de creus, anells de calaveres, d'aranyes, pintaungles de color negre robats al Claire. Una amiga m'ha dit que és molt fàcil endur-te els pintaungles. Vull dir, això està clar que la caixa forta aquesta del Zapatero el que hi guardava era tota les joies, les disfresses aquestes de gòtiques de les filles. És que tècnicament no són disfresses, però bueno, en tot cas, bueno, roba de vestir, cadascú es pot vestir com vulgui. Però escolteu, què us passa? El cara és delicte. És delicte guardar coses en una caixa? No. Esteu dient això? No. Home, que estàvem de bon rotllet. Sí, hola, bon dia, Sí, home, que tenim 9 catalans convocats amb la selecció espanyola. Hauríeu d'estar contents. Què té a veure? No vull barrejar temes, jo no vull canviar de tema, però escolta, és que no n'heu parlat pràcticament de la selecció espanyola. Escolta, que ahir va fer l'anunci dels jugadors. El rei d'Espanya. Un rei d'Espanya que no li veiem el pèl, per res, però a l'hora de donar l'alineació perquè és una prioritat. Sí, perquè no s'ha de barrejar futbol i política. Prioritat nacional, no barregem ni política. Bueno, en aquest cas, una miqueta. Una miqueta, però no passa res. No, perquè el rei no és polític. No? Per tant, no és barrejar política. No, el rei és... És només el cap d'estat. El rei és sucre i així li ha anat de bé. Sí, és que us encanta molestar, Escolta, més que... Sí, li diré molt clarament, tot això és efecte papallona, aquell efecte que diu que un canvi petit, molt petit, microscòpic, pot generar canvis dràstics. No coneixeu l'efecte papallona? L'efecte papallona? Aquest efecte diu que una papallona va a les ales al Japó i al PSOE se li torna a escapar el clàssic puntet de delinqüència de dir, me l'ha metido en el bolsillo el señor Ábalos. El de la barba. Bueno, doncs això, farem una cosa i és continuar
Com que continua, sempre continua. Bon dia, com esteu? Bon dia, bona hora, bon dia. Què tal, bon dia? Duque de Fire, bon dia. Estàs bé? Esteu xepi-xepi. Comenceu a veure la llum al final del túnel, ara que ja sembla estiu, però mireu el calendari i us cau el món als peus. Què és aquesta temperatura de merda? No, de dir, però bueno... Ja fa massa calor o massa poca calor per vos? Massa calor. Sí, ha vingut de cop. Va pitjor estar a Anglaterra, que estan a 39 graus pràcticament. Ja tant de bo ser a Anglaterra. Tant de bo ser a Anglaterra i poder fer pipi a l'actora. Bueno, si us sembla, farem una trucada a Madrid per veure què n'opinen de tot aquest cas de ZP, que sé que us interessa molt. El tema Madrid, tema ZP. Àlex Culito, sisplau, truca a Madrid. ZP. Tevi de Fuerte y de lo otro, what can I do for you, chocho? Bon dia, Tevi, que sóc el Duque. Uy, nena, ¿t'has enterado o qué? Sí, ara en parlàvem. Zapatero guardava joies a la Caixa Forta. ¿Pero qué me estás contando? Yo me refiero a la visita del Papa a Madrid, que la Real Casa de Correos será el centro internacional de prensa y funcionará sin descanso durante toda la visita del Papa, que será la primera vez que se trabaja de verdad en Correos. Perdona, molt interessant, però jo t'estava preguntant per Zapatero. ¿Por? Zapatero. ¿Quién? El presidente Zapatero, ZP. Uy, es un tema tan de ayer esto. Bueno, sí, de ayer. O sigui, tu no eres amic seu? ¿Yo? Sí. ¿De qué? Però si vas treballar gratis a l'anunci aquell de la Ceja, que sortia l'Almodóvar, el Serrat, la Concha Velasco, Miguel Bosé, i en deia que ZP era la modernitat i que no sé què, i que Espanya... No, te equivocas, no me consta. Sí. No conozco a ese señor del que usted me habla. Ja, o sigui, que ara te la sua, que estàs saltant del vaixell com una rata, pot ser això? Oye, vámonos a lo que interesa, que me tiene más abandonado que medio limón en la nevera de un soltero. Sí. No me haces caso. Ja parlarem de coses íntimes quan no hem sentit tota Catalunya. Si poguéssim centrar-nos en el tema... Mira, tú ya sabes que por mi salón han pasado algunas de las personalidades más importantes de la historia del siglo XX, XXI, como por ejemplo Alaska, de Alaska y Mario. Sí. Ha pasado también Mario, de Alaska y Mario. Sí. A ellos les hago un 2x1 especial porque los dos se hacen lo mismo en la cabeza, que llevan el mismo cardado. ¿Te has dado cuenta que van igual? Sí. Podrían ser perfectamente las hijas góticas de Zapatero. Bueno, Tevi. Me pasa también, es que se parece mucho a Alaska y Mario, son dos gotas de agua. Me pasa también, lo confundo, me pasa también con los Javis. Ja, bueno, però tornem al tema. Zapatero, les joies, que li han trobat 15 collars, 8 anells, 8 rellotges, 11 braçalets, 41 arrecades, 20 objectes de luxe. Joder, eso no es robo, eso es que está preparando el carnaval de Cádiz del año que viene. Debe ser la bisutería entera de todas las comparsas. No sé, sí. Hablando de carnaval, ¿te acuerdas cuando fuimos al carnaval de Sitges con la Morgana Martínez, que también se apuntó Pipo? Vino Pipo Pisuerga, ¿te acuerdas? Sí. Hoy que nos disfracemos de heterosexuales. Qué bien que nos lo pasemos. Bueno, escolta. Perdona, que te tengo que dejar, que me entra un cliente por la puerta, perdón. Ajá. Hola, hombre, José Luis, ¿cómo estás? Uy, menudo chaparrón te está cayendo, ¿no? ¿Es Zapatero? ¿Qué quiere? Revendes entradas para los conciertos de Bad Bunny. Pues ponme 2, sí. 2.000 euros las 2 entradas, joder. 2.000 cada una, coño. Fem una cosa que està en plena negociació. Hauríem de canviar de tema perquè em sembla que ja... Tevi, que s'està sentint tot. RAC1 presenta... Què passa? La competència. No, sisplau. Amb els Oscars. Vine a disfrutar. A RAC1. RAC1. Aquest juliol torna al Vida Festival a Vilanova i la Geltrú. Encara queden les últimes entrades per gaudir de noms com Guitarrica de la Fuente, Fatboy Slim, Amaya, Charlotte Cardin, Maria Arnal, la Ludwig Band, Sidoní, Lia Cali, Red Pichu, Oasis i molts més. Del 2 al 4 de juliol, música, natura i experiències úniques al Vida Festival. Entrades a vidafestival.com. No et quedis sense la teva. Estàs pensant a vendre una joia especial? Un rellotge de luxe? Un diamant singular? La venda de joies de gamma alta necessita la mirada única d'un especialista, com Corello. Professionalitat, especialització, experiència en la compra de joies i rellotges de luxe. Corello, avinguda Diagonal 413, alçada carrer Balmes. El
teu cervell és increïble. És capaç de triar entre milers de possibilitats. I en decidir es produeix un clic que et fa avançar. T'entusiasmes i ja no pots parar. Per això, és normal que decideixis pujar a un Hyundai Tucson, líder de vendes en la seva categoria durant 5 anys consecutius. Puja les teves decisions. Xarxa de concessionaris Hyundai de Barcelona. Per primera vegada a Barcelona, Yamato, l'imponent grup japonès format per 40 tambors Taiko, atura la seva gira internacional durant 2 úniques setmanes al Teatre Apollo. Inspirat en rituals mil·lenaris, Yamato canalitza la tradició japonesa en un espectacle on cada tambor ressona el ritme del batec del cor. Yamato, Hinotori, les ales del Fènix. Del 22 de juliol al 2 d'agost, Teatre Apollo. Entrades a la venda a teatreapollo.com. Nou Evitara. Ja és aquí el primer sub 100% elèctric de Suzuki amb tecnologia All Grip 4x4. Fins a 581 quilòmetres d'autonomia i Suzuki Connect per connectar-ne la càrrega des del teu mòbil. Vine a conèixer-lo i prova'l al teu concessionari oficial Suzuki. Evitara. Viu una nova experiència. Roma Coruma a Barcelona, Mataró, Sabadell i Sant Boi. Mundiauto, el centre comercial del vehicle d'ocasió, ha ampliat el seu estoc. Més de 1.000 cotxes disponibles que podràs veure i comparar in situ. Instal·lacions renovades. 148.000 persones ja han comprat cotxe a Mundiauto, al Prat de Llobregat. Posa-t'ho fàcil i sigues tu la propera. Mundiauto.com. Fa 40 anys, per parlar de l'Honda SH, només calia una paraula. Scoopy. Avui en fem servir moltes més. Motor ESP+, Full LED, pantalla TFT, Road Sync, Smart Key, Bagul Top Box. Nova Honda SH 125. L'esperit de sempre, equipada com mai. Vine a provar-la a la xarxa de concessionaris oficials Honda de la província de Barcelona. Fa 40 anys, per parlar de l'Honda SH, només calia una paraula. Scoopy. Avui en fem servir moltes més. Motor ESP+, Full LED, pantalla TFT, Road Sync, Smart Key, Bagul Top Box. Nova Honda SH 125. L'esperit de sempre, equipada com mai. Vine a provar-la a la xarxa de concessionaris oficials Honda de la província de Barcelona. Pernil Gran Reserva Bataller. Un pernil mundial. Descobreix el seu sabor únic que marca la diferència. Demana carn i curats Bataller a la teva carnisseria o xarcuteria de confiança. Si vols menjar bé, pensa en Bataller. El Diccionari Normatiu de la Llengua Catalana recull més de 70.000 paraules. Terminologia especialitzada, variants dialectals, subentrades, més les actualitzacions. Per sort, arriba a filar prim amb Magí Camps. L'espai on la llengua catalana s'aborda des de la curiositat, amb consells per a fer-la servir millor. Cada dimarts i dijous a lavanguardia.com/en-català. Projecte finançat per la Secretaria d'Estat de Digitalització i Intel·ligència Artificial i per la Unió Europea Next Generation a través de la convocatòria d'ajudes per a la integració d'intel·ligència artificial a les cadenes de valor de mitjans de comunicació. RAC1.cat és un portal de notícies. RAC1.cat és una finestra a la ràdio. RAC1.cat és fàcil. Notícies. Actualitzada. Ràdio en directe. Tot RAC1 és a RAC1.cat. RAC1 presenta la competència. Vaya, és un exquisit. És el millor programa que he sentit mai. Amb Òscar Andreu i Òscar Dalmau. Els sindicats pregunten als docents si accepten el preacord que van tancar divendres amb educació. La consulta estarà... Amb molta educació, eh? Amb molta educació. Que vol dir per favor, eh? Sí, sisplau, per favor. La consulta estarà oberta des d'avui fins dijous. Hòstia, però no es cansen. El què? És que porten massa dies molestant. Què vol dir molestant? Ja tornem a la mateixa cosa de Només hi ha una persona que pugui aguantar aquest ritme, i és el molt honorable runner Salvador Illa. Sí, prou ja. Què diu ara? Deixi estar l'Illa, hòstia, si li deu de saber està greu. Si entreu al seu compte de l'aplicació aquesta que es diu Strava, que és el Tinder dels runners. Sí, el Tinder. Sí, mira, aquí n'hi ha alguns que, sí. El feu anar, Casat amb el quilometratge, no? Sí. Doncs veureu que us surt un mapa amb els recorreguts que fa Salvador Illa, perquè és un perfil públic. I ara fa molts dies que quan mires els mapes, els recorreguts que fa, Illa va dibuixant la paraula prou. Prou, exacte. Molt bé. Deixi d'inventar-se coses. Expliquem bé què passa amb aquesta consulta que demana els docents si accepten el preacord dels sindicats amb educació. Exacte, aquesta consulta l'impulsen l'USTEC, CGT, Intersindical i COS. USTEC defensa el sí al pacte... COS és una botiga de roba, eh? COS és una botiga
botiga de roba, els de l'H&M, l'H&M, és més barat, però el cost, que és d'ells, és més cara, i està més acabada, molt més ben acabada. En tot cas, això és un sindicat. Si no m'equivoco, el cos és un sindicat. És un sindicat? No és una botiga de roba. En tot cas, no és la mateixa cosa. I no estem parlant d'això, sinó estem parlant... Pues seria molt més divertit parlar de roba. Bueno, però ara parlem d'educació. Sí, em sap greu, Angelines. L'Ustec defensa el sí al pacte i plantegen que si es rebutja, cal escalar el conflicte i impulsar una vaga indefinida a partir del 8 de juny. Hombre, amenaces, Home, així és com... Professors amenaçant, Amenaces no, però sí... M'agrada, és l'estil del professor d'antes, Què diu ara? Antes l'educació sí que funcionava. Per què? Perquè hi havia un professor i uns alumnes acollonits. El professor amenaçava i els alumnes, pues, escolta'm, obeïen. Ah, sí? Ara no, això és tan pixa i rellisca, home. Sí. Que pregunta l'opinió, què us semblaria, no? Exactament. Què semblaria de què? Què collons has de preguntar l'opinió als alumnes, per favor? Home, no, però estem parlant dels professors en tot cas. Bueno, calli un moment. Digues, Noelia, sisplau. La consulta s'enviarà a través del correu corporatiu dels docents. Sí, home, ja m'ho imagino. Enviaran un Google Forms d'aquells que envies als teus amics per decidir quan anireu de casa rural a l'estiu. Ah, sí? Sí. Ei, xavals, fem un cap de setmana a una casa rural. Quants dies podeu, a veure quines dates us van bé i tal, quants diners esteu disposats a pagar, qui posa el cotxe... Sí, molt bé. I ningú respon al Google Form aquest, fins que a últim moment tothom comença a dir, hòstia, ho sento, al final no puc, tal, qual... La data no me va bé. De dir, quina data? Si no ha votat ningú. Ningú, no hi ha cap vot a cap data, cap de les que he proposat. Sembla que s'hi hagi trobat, no? Sí. No, és que jo per aquelles dates ja tinc uns vols a una illa de Croàcia, que és la nova Eivissa. Bueno, sí. Entenc igual de bé la eivissenca o croata. No diu ningú, això. O una altra. Però, fins aquí, continuem. Bueno, sí, continuem, però perdoneu una cosa, una pregunta. Aquest preacord que han de votar els docents els promet l'oro i el mono? L'oro i la persona racialitzada? Perdoneu, això com funciona? Doncs no, avi, no ben bé. El preacord s'hi proposa un augment salarial de 600 euros en 4 anys. Uau, 600 euros! I encara es queixaran els professors. Amb 600 euros ja em podria comprar una extensió de les vies de la maqueta de tren. I podria fer circular el talgo des de la meva habitació, que el tinc ara que passa per sota del llit, que fa com el túnel. I podria arribar a fer-lo circular per la cuina amb les extensions. Bueno, interessantíssim. Sí. Bueno, són 625 euros les extensions. No m'arribaria prou. Buah, jo amb 600 euros me pagaria el lloguer d'una habitació a Barcelona sense finestres, ni sostre, ni habitació. No, és un 8è sense ascensor. Bueno, faré cul i a canvi dormiré la intempèrie. Però, faré cul? No, faràs cul. Et duraran, Pol. No, faré cul perquè quan puges moltes escales els glutis se't posen com marbre de Carrara o de Macael o de Decton. És igual, no? Qualsevol marbre. Estàs al bo de Mercè per un tema que ja veuràs d'aquí un segon i ja està. En qualsevol cas, el preacord també proposa contractar 6.400 professionals més, però la CGT, la Intersindical i la COS consideren que l'acord és insuficient i faran campanya pel no. I nosaltres, per esbrinar com ho viuen, des de dins trucarem directament a l'Ustec, el sindicat que defensa el sí al pacte i que, en cas que guanyi el no, doncs proposa vaga indefinida. Àlex, quan puguis, sisplau, truquem a l'Ustec. Vaga, no vaga, educació... Hola, bon dia. S'està trucant al sindicat Ustec, U de Unió, S de sindicat, T de treballadors i treballadores, E d'ensenyament i C de Catalunya, la tensorada en què puc ajudar-li? Molt bé, doncs fins aquí el programa, no? Se m'ha fet una mica llarguet. Soc l'Òscar Andreu, de la competència. Ui, el que faltava, ja hi som tots. No, home, la noto un pèl irritada, un pèl cansada. Jo, irritada? Sí. No, que va, miri, jo a banda d'atendre trucades de pesats com vostè, amb massa xerrameca, soc mestre. Ja, El meu dia a dia és molt tranquil, Ah, sí? I tant, primer entro a l'aula, que està a uns 45 graus de temperatura, perquè és un barracó sense ventiladors, que de vegades em porto un peix a classe, perquè quan acabo les classes queda feta la papillot. Feina feta no fa destorb. Efectivament. Sí. I faig classe a 45 alumnes. N'hi ha uns 20 amb necessitats especials, i després n'hi ha 14 encara pitjors. Són tiktokers. Què són? Tiktokers. Pitjors que els... Passen les classes assajant balls que sembla una crisi epilèptica. Ja. Després tinc un repetidor que insisteix en fer classe perquè porta tants anys venint que es diverteix fent de professor. Miri. I els dies que estic molt cansada, doncs el deixo fer classe a ell. Ha trobat el seu camí, mare meva. En qualsevol cas, l'Ustec fa campanya perquè els docents votin sí al preacord, no? No ho he dit jo, ho ha dit Ustec.
No, jo no he dit res. L'he entès ara. Perdó? Sí. No, que jo no he dit res. Com que no ha dit res? No, jo no he dit... No. ¿Vostè ho ha dit? ¿Ha dit usted? No, usted... Bueno, sí, ho he dit jo, sí. Efectivament, a la consulta li falta una pregunta. A la seva consulta que m'ha fet, li falta una pregunta. Quina? ¿Usted quiere mejoras para los alumnos? Bueno, no, sí, però això seria... Què diu? Perdoni? O sigui... Vol aprofitar per dir alguna cosa més? Jo què he de dir? He trucat per preguntar. Vol aprofitar per enviar algun missatge? Això era seu, perdó. Sí. Vol aprofitar per enviar algun missatge a la gent que ens escolta? Sí, pari l'orella, sisplau. Ajuda! Aquest era el missatge. Aquest era el missatge, queda clar. Em sembla que ho deixarem aquí. Moltes gràcies, descansi i felicitats. Nosaltres som la competència. A les drogues. Tremendo loco. Aquest programa està basat en fets reals. Amb els Oscars. Tía, perdona que te mande audio, es que llego tardísimo a clase. Me acabo de enterar de esto del campus rural y es un planazo. Es una convocatoria de prácticas para hacerlas en un pueblo de España. La beca es de 1.000 euros mensuales. Yo voy a ir a preguntar a Secretaría de la Facultad. ¿Nos vamos? Ya me dices. Abierta la nueva convocatoria de campus rural. Gobierno de España. Gir de guió. No pots anar a aquell concert pel qual vas comprar entrades fa un any. Amb Vingut by Reales Seguros recuperes els teus diners. Per €1 al mes assegures tots els teus plans. Entra a ingut.es. Tinc al cap tota l'estona això dels ocupes. I ara, amb la casa sola... Jo tinc al cap tota l'estona això. La superseguretat de Movistar Prosegur Alarmes dona supertranquil·litat. L'única amb doble garantia per assegurança antirobatori i antiocupació. Truca al 900 351 351. Ara, càmera gratis. Movistar Prosegur Alarmes. Tecnologia per protegir millor. Quin relax al jacuzzi. Perdó, quan n'he de sortir? Quan vulgui. Que bé. Però, i si m'hi vull quedar moltíssim més temps? Tot el temps que vulgui. I totes les bombolles que vulgui? Totes les bombolles que vulgui. I tot el relax que vulgui? Vostè és la guanyadora de l'Eurojackpot, no? Doncs tot el relax que vulgui. Amb pots de fins a 120 milions d'euros, les coses bones duren forever. No et quedis sense Eurojackpot de l'11. Aquest divendres, per només €2, pot de 86 milions. Milionari forever. 11. Ben jugat. Juga responsablement i només si ets major d'edat. A Ford hem electrificat els nostres vehicles, sent l'esperit esportiu del Capri, l'aventura sense límits de l'Explorer i l'agilitat urbana del Puma Geni. Vine a provar la nostra gamma elèctrica amb el carregador i la seva instal·lació gratuïta. Aquest mes, a Ford, sumem 4.500 euros a l'ajuda del Pla Auto Plus. Xarxa de concessionaris Ford de Catalunya. I si no hagués contractat la meva assegurança fixant-me només a estalviar una mica? Estaria ara preocupat pel servei de reparació del meu cotxe. Hi ha dubtes que quan sorgeixen ja és massa tard. Calcula ara la teva assegurança amb Mafre i contracta-la ara mateix. Si vols estalviar sense sorpreses, vols Mafre. Anem on vas. Joan, demà hem d'anar a Igualada. I després a Ca la meva mare, Olot. Carreguem les cadires i cap a Reus, que hi juga el meu nebot. Molt bé. Arribarem a tot? El cotxe segur que sí, però nosaltres no ho tinc clar. Nou Volkswagen ID3 Neo 100% elèctric amb fins a 628 quilòmetres d'autonomia. Per arribar a tot, encara que no arribis a tot. Descobreix-lo a la xarxa de concessionaris Volkswagen de Catalunya. Bé, i què voleu fer aquests dies? Anar a una piscina caribenya. Dormir en un hotel del Far West. Volar a lloms d'un drac. Doncs tinc el lloc ideal. PortAventura World, el lloc on tothom es posa d'acord. Hotel més entrades des de 65 euros per persona i nit. Condicions a portaventuraworld.com. Aquest estiu, la gran pregunta és... Híbrid o elèctric? Perquè aquest juny et pots emportar un Nissan híbrid o elèctric al 0% AE i no pagar-lo fins al setembre. Sí, com ho sents, no pagues fins al setembre. Consulta condicions a nissan.es. Xarxa de concessionaris Nissan de Catalunya. Aquesta setmana estalvia el doble amb Lidl Plus. 1 quilo de cireres sense Lidl Plus t'estalvies un 15% i amb Lidl Plus un 30%, el doble. I pernil serrà reserva sense Lidl Plus t'estalvies un 10% i amb Lidl Plus un 20%, el doble. Lidl, val la pena. RAC 1. 4 anys després ha arribat el moment. Let's play football. La rematada Messi! Gol! Des de l'11 de juny fins al 19 de juliol, 48 seleccions, més partits que mai. Contra França centrada, gol!
Totes les estrelles de l'univers futbolístic reunides en una cita única. És dins l'àrea! Havertz! El xut, gol! I RAC1 t'ho explicarà tot. Aquest estiu viu tota l'emoció del Mundial a RAC1 i a RAC+1. Un partit en directe cada dia, sigui a l'hora que sigui. Final! Història de la Copa del Món! Tota la informació des dels Estats Units, Mèxic i Canadà amb l'enviat especial Damià López. L'anàlisi de tot el que passi al Tu diràs i barra lliure de futbol al cap de setmana al Superesports. Aquest estiu el Mundial de Futbol es juga a RAC1. Tots som 1 milió. RAC1. Sempre escolto RAC1. Ole, vosaltres! El dissabte aquella noia que fa dels viatges, l'Ester Muñoz, que fa molt bé i que m'agrada molt. Ole! Ella ja ho sap. Al Recomanat cada dissabte a la tarda us regalem experiències, propostes i consells d'escapades, d'oci, d'art, de teatre, de tota mena i per tothom. Cada dissabte, de 3 a 4 de la tarda, Recomanat, amb Ester Muñoz. Si voleu un bon pla, Recomanat. RAC1. Tots som 1 milió. Actualitzada al minut. Alertes d'última hora. Tot el que sona a RAC1. Contingut exclusiu. RAC+1. Fàcil. Ràpid. Còmode. RAC1.cat. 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 És Garrapacrisso! La competència. Independentistes podrits. Amb els Òscars. Espera un moment, sisplau. A RAC1. Cada vegada se surt més de tarda que de nit. Són dades d'un estudi de l'Associació de Fabricants i Distribuïdors. Fabricants i distribuïdors de què? Fabriquen i distribueixen? No. Així a l'engròs? No, aquesta associació reuneix indústries de fabricants i distribuïdors del que sigui. Ah, del que sigui? Sí. Jo tinc una amic que també es dedica a fabricar i distribuir. Ah, sí? Pel que sigui, només pots comprar el que fabrica i distribueix amb efectiu. No? De dir, si us interessa, us passo el contacte. Digueu-li que us envia l'avi i que voleu comprar xarop per la tos. Li heu de demanar mentre piqueu molt fort l'ullet, perquè si no, al final, el que us donarà és xarop per la tos, Doncs el cas és que aquesta associació ha detectat que els joves d'ara surten menys de nit i que ara fan més vesprejos i vermuts al migdia i surten menys a les discoteques. Surten menys a les discoteques? Pues finalment ho heu aconseguit, no? El què? La societat que volíeu als wokers. Aviam, o sigui, els joves d'ara ja no fumen, ja no beuen, ja no surten a ballar el Despacito entre 200 desconeguts, ja no vomiten a les papeleres. Bueno, coses que eren tradicionals, que eren de tota la vida. Ara ja no. Ara els joves queden amb els amics per fer un bitxi. No, un bitxi? No, han canviat les coses, però no Ara tant. queden per preguntar-se què tal. Home, què tal? Bueno, està bé. Aquesta és la llibertat per la qual va lluitar Franco? Home, va, per favor, per favor. També de l'estat de l'esperit. L'estudi també recull que els joves van més al gimnàs i surten menys de festa perquè amb les aplicacions i xarxes socials ja no els cal anar a la discoteca per lligar. Exacte, no cal que llegiu cap estudi. Podeu preguntar-me a mi, per exemple. Sí? Tu vas al gimnàs o lligues a través d'aplicacions? La resposta a la primera pregunta és un no. Gimnàs, no. I la resposta a la segona és un tampoc. Llavors, què t'hem de preguntar? Però he vist com funciona. L'altre dia anava en metro i tenia un noi al costat escrivint al mòbil. I vaig mirar de cua d'ull perquè no s'adonés que l'espiava i vaig veure que obria l'aplicació de notes al mòbil. Sí? I vaig apuntar comprar creatina, pollastre i batut de proteïna, que era un gimbro. O sigui, immediatament després va obrir Instagram i va començar a fer like a stories de totes les paves que li sortien. Algunes en biquini, d'altres amb els mugrons pixelats. Així que això el que fa és exercitar el dit polze. Si continua així, li sortirà un bíceps al dit. Això pot passar, Molt bé. Doncs això, que els joves surten de festa més d'hora, ho fan menys sovint i consumeixen menys que abans. Quina és? És l'hora de comptar diners amb en Juli Pijuli, president de la FEBARIL, la Federació de Bars Il·legals. Què et sembla, Juli, que els joves prioritzin el descans a la festa? Què està passant aquí? Ja sabeu que jo estic a favor dels hàbits saludables. Saludables sempre, sí. Respirar, sí. menjar, sí. hidratar-se, dormir, però dormir és com beure alcohol, al tanto. Què vols dir? No es pot fer mentre condueixis. No beguis alcohol mentre condueixis. Apunta, missatge oficial de Juli Pijuli. Dormir amb responsabilitat. Dormir masses de covards. I tu em diràs, Juli, dormir té riscos? Dormir té riscos, Juli? I tant, Òscar. Dormir té molts riscos. Jo divendres vaig sortir de festa, a 5 de la matina em vaig estirar en un banc a fer una becaina i m'acabo de despertar fa mitja hora a la rotonda de Francesc Macià, que semblava l'Amazones. Mare de Déu. Amb un petit estany. Sí, he begut aquella aigua i ara
l'estic cagant. La meva pregunta és, on sóc ara? A la ràdio, Juli, això és RAC1. Sí. Escolta, parlem d'aquest estudi que assegura que els joves surten menys de nit i que si ho fan comencen a fer copes abans, això? Efectivament, el truc per passar una bona nit és començar a beure aviat. Ho dic als nens que estan avui a l'escola. No cal, tapeu-vos les orelles. Les meves millors festes han començat sempre a les 8, en un Blues Peix de Gavà, demanant el primer ron amb cola. 8 del vespre, horari europeu, No, 8 del matí. El 8 del matí? Horari caribeny. Ja ho diu la dita, qui matina en suma farina. Aquesta dita no l'havíem sentit mai, Bueno, és tradicional del Carib, I te falta carrer. A veure si et sona aquesta altra dita. És el refrenyer popular, recollida per Joan Amades. Quina? Si són les 8, ron amb cola i speed. Això també... Si són les 8, ron amb cola i speed, ja. Exacte. A les 8 del matí ja comences a veure. Sí, començo a veure les estrelles. I no sóc astrònom. No hi ha res com un ron amb cola per fer baixar l'esmorzar. Baixa rapidíssim. De la boca al vàter en 3 segons sense tocar les parets. És com un tobogan de fantasia absolutament vertical. Hòstia, quin perill. La persona cau. Bé, gràcies, Juli. La competència. Senyor. Perdona. Com m'agrada estudiar biologia. No, amb els Oscars. 100% Jaroteig. A RAC1.